Estimats, la primera lectura ens ha parlat de conversió. El bisbe Antoni Vedell, nou auxiliar de Barcelona, en la primera entrevista que li fèrem a Ràdio Estel, deia que el primer que s'havia de convertir, el primer que havia de canviar, era ell mateix. És una bona lliçó, és un estímul. Sempre que sentim parlar de conversió, ens imaginem que són els altres els que s'han de convertir. Poques vegades pensem que som cadascú de nosaltres. La nostra conversió té com a nord portar una vida digna de l'Evangeli de Crist. Ens ho ha recordat Sant Pau en la segona lectura. I què vol dir una vida digna de l'Evangeli de Crist? Vol dir que els nostres criteris d'actuació, sigui a casa, a la feina, al carrer, al voluntariat, han d'estar d'acord amb la bona notícia de Jesús. I això, ho reitero, demana una conversió constant. Recordo que el meu avi, que va ser tota la vida empresari, l'impressionava aquest evangeli que hem proclamat. I jo em preguntava per què. Amb els anys he entès que el comportament d'un empresari, segons com nosaltres l'entenem, un empresari aquí a Catalunya, per exemple, té poc a veure amb el de l'empresari de la paràbola, que sembla injust als ulls del món perquè no es guia per les hores treballades, sinó per una altra cosa. Potser és la que el meu avi intuïa. Hi ha una paraula clau en aquest evangeli: company. L'amo tracta el treballador de la primera hora de company. I els companys són els que comparteixen el pa a taula. I és que aquest evangeli, en el fons, està parlant de la relació nova que Jesús proposa a l'evangeli, l'amistat. I en l'amistat el temps no importa. Tant amics podem arribar a ser d'una persona que fa anys que coneixem com d'una altra que hem conegut a darrera hora. Un pot tenir vells amics, companys de la infantesa o del col·legi, i també pot tenir amics de darrera hora, i l'amistat pot ser igualment intensa, sense importar la seva durada. Avui és la Mare de Déu de la Mercè, patrona de Barcelona i de tota la seva província eclesiàstica. Ja sabeu que anem en rumb de celebrar l'any vinent el 8è centenari de la fundació de l'Orde posat sota el seu patrocini. Aquest orde mercedari que des de Barcelona s'expressa a tot el món. És aportacions catalanes al món. Aquest orde tenia com a finalitat la redempció dels cristians captius en temps de l'islam. Els religiosos pronunciaven un vot particular: quedar-se com a hostatges en el lloc dels captius fins a donar la pròpia vida per ells si calgués. Milers de captius rescatats, diuen que uns 60.000 des dels inicis fins al segle XVIII. Quan aquells captius arribaven al port de Barcelona, tothom volia saber si entre els alliberats hi havia algun dels seus familiars, i es presenciaven escenes emocionants de retrobament. Anaven tot seguit als peus de la Mare de Déu, tot oferint-li les cadenes, signe de tants sofriments i d'esclavatge. Però per tal de redimir-los, havia calgut un diàleg civilitzat, una transacció pacífica. A la Mare de Déu de la Mercè, que aquest esperit de diàleg i de pacte nostre prevalgui en tot moment entre nosaltres. Dimecres passat, els bisbes de Catalunya, en la nota que van fer pública en el moment que les concentracions al carrer eren més nombroses, ens van animar a tots, especialment els laics cristians, a ser responsables i compromesos en la vida pública per avançar en el camí del diàleg i de l'entesa, del respecte als drets i a les institucions i de la no confrontació, ajudant que la nostra societat sigui un espai de germanor, de llibertat i de pau. Que així sigui.